Quan estiguis trist i enfonsat, quan tothom et doni de costat, quan perdis la feina i quan no et funcioni l'eina, si el teu amor t'abandona o si tens cara de mona, si no passes per la porta o tens la mirada torta, si tot surt malament i no suportes estar amb la gent, recorda que les paraules tot és culpa teva, tot és culpa teva i de ningú més. Tens el que et mereixes, tothom ho té. Sí, amics, no és una tonteria, perquè si el problema és vostre, la solució és vostra. Penseu això. Bé.